Tens diners i consciència pel medi ambient i per això no agafes l'avió? No tens diners ni consciència i per això tampoc l'agafes? Simplement no tens? I d'on no hi ha... no en raja? Tant se val! Tot això s'ha acabat gràcies al núvol Quinton! Pugeu i veureu! El núvol Quinton em permet viatjar per l'aire! És ecològic i respectuós amb el medi ambient! Per viatjar sol o en parella! El núvol Quinton està disponible a la nostra pàgina web i en aquesta sintonia! Som-hi, núvol! La vida, amics, pot ser meravellosa! Sense forces? Sense esma? Sense energia? Cansat de provar pastilles miraculoses, begudes ultramagatòniques, barretes energètiques, fulles terapèutiques... Tot això ja és història gràcies a les mongetes màgiques del Mixet Murri, una nova substància que proporciona forces de manera immediata! Les voleu? Sí! Vinga, més fort! Les voleu? Sí! Les mongetes màgiques del Mixet Murri estan disponibles a la nostra pàgina web i en aquesta sintonia. La vida, amics, pot ser meravellosa!